és Andrés. Soc l'ideòleg I inventor del projecte Espècies a Mà. Soc aficionat a la cuina. Intento millorar la meva salut a través de l'alimentació. Jo soc la Marta, soc enginyera agrícola, especialitzada en horticultura I jardineria. Dins del projecte el que faig és cercar zones de recol·lecció de les herbes, mirar també la qualitat d'aquestes, que no tinguin enfermetats, etc. Per desenvolupar l'activitat, finalment ens hem quedat amb la zona de la Conca de Barberà I concretament hem escollit la població de Solivella. Aquesta zona de Solivella és molt important perquè té gran quantitat de camps on podem extreure les herbes I a part les herbes són de molt bona qualitat. Seleccionem les millors herbes salvatges, farigola I romaní, les assequem mitjançant el procés tradicional natural I les mesclem amb pebre negre, amb gra I sal marina sense refinar del delta de l'Ebre. Volem portar l'essència del bosc mediterrani fins a les cuines dels consumidors. El primer valor afegit és que les herbes són salvatges, no són cultivades. En segon lloc és que les herbes estan sense esmicolar dintre del molet I dintre de l'envàs fins al moment de fer-les servir. I per últim, I el punt més important que volem destacar, és que és un producte molt beneficiós per la salut, ja que aporta totes les propietats medicinals que tenen les herbes. La idea és que el nostre producte es posicioni com a substitut natural de la sal comú. Bon profit.